presentar aquestes jornades, tant la desena jornada de gestió com ja la tercera jornada musical. És molt important, és un foro importantíssim assistir a aquestes jornades i jo espero que les aprofitem. Que feu una aposta clara i decidida per la qualitat. De fet, la qualitat que busquem en els castells hauria de ser la mateixa que busquem en els grups de caralles internals.